Anem en aquest projecte que fa anys que vostè i el seu marit tenen a Gundi, a l'Àfrica, on han creat una associació, Missió de Desenvolupament per a Gundi, al Txad, on vostès fan de cooperants, aporten recursos. Com és Gundi? Gundi és molt maco. És una població al sud del Txad, a 700 quilòmetres de Jamena. És una zona agrícola molt pobra, la veritat és que està en el cinturó de la fam. El que té Gundi és la seva gent i que són gent tan digna, gent que són molt pobres però amb ganes de sortir-se'n. I el que fa falta és donar-los un cop de mà. A Gundi hi ha un hospital ja fa 50 anys que està construït. És un referent en aquesta zona de l'Àfrica, un hospital que sempre hi ha, en aquest moment hi ha 3 metges. Gestionat pels jesuïtes. Sí. I tenen una mobilitat de feina de pacients meravellosa. Vostè allà es va conèixer el seu marit? No. Es van conèixer abans? Perdona. Perquè han anat com a cooperants en diverses ocasions en aquest hospital. Nosaltres ja de nòvios volíem. El meu marit li faltava un any per acabar i deia quan acabi la carrera voldria fer una cooperació llarga abans de començar una feina. El seu marit és cirurgià. Cirurgià. I a mi jo havia estat educada en un col·legi de missioneres i sempre que veia les fotos m'agradava moltíssim i tenia aquesta idea. Llavors ens vam casar, van venir fills molt de pressa, total que la idea aquesta va quedar una mica arraconada. I després, als 18 anys, quan el nostre fill ja tenia 18 anys, 19 i 18 la filla, vam tenir l'ocasió de poder anar per primer cop al Txad en l'any 92 a fer una cooperació perquè un jesuïta, que és català, el pare Francesc Cortadellas, pogués descansar del seu treball que portaven molts anys sense fer descans. I vam anar un parell de mesos i ens va agradar tant que ja ens vam enrolar a Gundi. O sigui que els estius, de fet un dels llibres que vostè ha publicat explica els estius a Gundi. I quina idea tenen de la religió, de la mort, els habitants d'aquesta zona del Txad? És molt diferent de la nostra. Ells conviuen la mort diàriament. Pensa que allà hi ha paludisme, hi ha tuberculosi, o sigui, els nens moren. En aquesta zona la bola no ha arribat. No, però només els faltaria, però ja tenen prou el paludisme. És que de paludisme mor molta més gent que de l'èbola. El cas és que anem menys perquè en el decurs d'aquests anys s'han format uns metges a la capital, metges txadians, però amb professors europeus. Els professors europeus han pogut fer la carrera enviant... O sigui, el que estan fent és recolzant que es puguin formar metges... En una universitat que es va fer allà a la capital. Quin és allò que dona sentit avui a la vida de la Isabel Rodríguez Vila? Jo crec que el pensar que m'estic fent gran i que tinc tantes coses a fer que fer-ho tot una mica a corre-corre perquè estic il·lusionada en molts projectes i la vida és immensament interessant i tinc tantes coses encara per llegir i per veure que, és això, tenir la il·lusió de viure. Molt bé, moltes gràcies per acompanyar-nos aquest vespre aquí a Barcelona Televisió. El llibre ha tingut èxit, serveix per finançar tots aquests projectes a Gundi. Endavant i molta sort. Moltíssimes gràcies.